Molt bon dia, Lloret de Mar. Són les 9:04 del matí, situats en la segona setmana de la campanya electoral, en què cada dia tenim un seguit de missatges de les diferents candidatures amb què donen a conèixer les seves propostes a Lloret de Mar. Després de l'informatiu Bon Dia, Bona Hora, el que fem és parlar una estona amb els candidats que es presenten a les eleccions municipals del 26 de maig. Ho volem saber tot de cada alcaldable, qui és, què vol, a què aspira, què destaca del programa electoral i si ja té clar algun pacte amb altres formacions. Tenim els estudis de la ràdio Jordi Orovich, d'Esquerra Republicana. Molt bon dia i gràcies per ser aquí, Jordi. Hola, molt bon dia i gràcies. Jordi, primer de tot, com estàs i què necessites al matí per activar-te? Bé, estic fantàstic i per activar-me al dematí doncs només prenc un cafè sol, quatre galetes i poder llegir la premsa digital, que és quelcom que faig quan m'aixeco, que habitualment és a les 6 del dematí. Aprofito per revisar la premsa digital, esmorzar i a partir d'aquí activar-me ja. Jordi, abans de començar, presentem breument. Vas néixer a Barcelona l'any 1966, però vius des de fa molt de temps aquí a Lloret de Mar. Estàs casat, tens dos fills, llicenciat en dret per la Universitat de Barcelona, ets advocat. Encara exerceixes en l'actualitat? Ho intento, perquè la gent ha de ser conscient que els que ens dediquem a la política, en tant en quan no siguem funcionaris, tenim molt complicat tornar a la nostra vida laboral i, per tant, intento en la mesura del possible mantenir viva la flama del meu negoci, perquè no deixo de ser un autònom. I tothom sap que quan abandones el teu negoci perds els teus clients. I com que tots sabem que aquesta etapa per la política ha de ser, si més no, efímera, doncs lògicament intento ser enganxat a la meva feina, però evidentment és molt complexa. És el que anava a dir. De temps no en deu quedar gaire. No, és molt complicat, però bé, en qualsevol cas també tinc la sort que en certa part de la meva activitat també té a veure amb les lleis, que és allò que em dedico, i que per tant, en certa manera, em puc mantenir una mica al dia de les diferents regulacions. Jordi, has estat portaveu del grup municipal d'Esquerra en els dos últims mandats, no sé què estic dient. En aquest darrer has estat segon tinent d'alcalde i el regidor delegat de Medi Ambient, de Comerç, de Promoció Econòmica i de Platges, i també ets diputat al Parlament de també, Catalunya. Sí. Bé, Comerç, vull aclarir que des que vam fer una porta 3 amb el PSC, va passar a ser responsabilitat d'un regidor socialista. Per la resta, sí, evidentment, em fa responsable de tota la gestió d'aquests àmbits, que evidentment qualifico de més que bona. La gestió. Jordi, et presentes per tercera vegada com a candidat aquí a Lloret de Mar. Per què has decidit fer aquest pas? Bé, jo crec que, en certa manera, per un projecte que probablement el més coherent fos que hagués durat 8 anys, però que la realitat no és com volem, sinó com és efectivament. No? L'any 2010 es vam presentar en unes circumstàncies molt difícils per a Esquerra Republicana, la marca estava molt malmesa, ens vam presentar amb aquest nom perquè creiem en el projecte republicà, vam millorar resultats, però tot i això vam tenir només un regidor. Qui pugui fer un històric, un viatge amb el temps, sap que la legislatura 2011-2015 va ser molt dura, primer perquè va ser un govern en minoria i en segon lloc perquè fruit de l'endeutament històric que ens va deixar els diferents governs en majoria absoluta de Convergència i Unió, pràcticament en aquest període de 4 anys no vam poder fer cap mena d'inversió per transformar en positiu el nostre municipi. Aquests 4 anys sí hem pogut treballar activament, ja des de que vam agafar també les responsabilitats de turisme des d'Esquerra Republicana el d'any 2011, i creiem que aquests 4 anys que venen ara seran els de l'eclosió, els dels resultats de tota aquesta feina de 8 anys, que moltes vegades doncs, potser no llueix excessivament, però com qualsevol transformació, i en aquest cas transformació d'un municipi, del seu model turístic, no es pot fer en poc temps, sinó que necessita una feina afegida, una gota malaia, que ara creiem que arribarà a bon port. Jordi, el 2011 Esquerra va obtenir un regidor, com dius, el 2015 2. Amb quines expectatives afrontes els comicis del 26 de maig? Bé, jo crec que ens hem acoplat amb el poble de Lloret, probablement en un primer moment doncs, vam saber donar a entendre quina era la nostra manera de fer, quina era la nostra voluntat. Vam topar d'una manera important amb una part de l'empresarial local que, per les nostres propostes, no?, de transformació del model turístic, veien amenaçat el seu model de negoci, i això també va repercutir, en certa manera, amb la fama, no només del candidat, sinó també de la formació. Crec que amb aquests 4 anys hem tingut la capacitat de fer-nos entendre d'una millor manera, hem tingut temps de compartir, de treballar amb molta gent. També és cert que, en línies generals, la marca d'Esquerra Republicana, doncs a dia d'avui, doncs té una reputació molt més bona i una acceptació molt més gran a nivell de resultats electorals, i prova d'això és el 28 d'abril, i totes aquestes expectatives ens donen a entendre que hem de millorar d'una manera manifesta
el nostre resultat. Si ho seran els tres mas que esperem, no ho sabrem, haurem d'esperar lògicament el proper diumenge. Però teniu alguna expectativa realista de cara al diumenge? Tenim una expectativa de creixement important. Uh-huh. El que és cert, però, és que no vivim en un altre món, eh? Sabem que es presenten 12 formacions polítiques, que moltes d'aquestes formacions noves, doncs moltes vegades per un efecte de familiaritat, d'amistat, de coneixement, lògicament et grata amb vots, perquè el vot és el que és, i en tant en quant s'incrementi la participació, doncs el que cal preveure és que en general les formacions polítiques haurien de rebre menys vots que els que van rebre les últimes eleccions, però en qualsevol cas creiem que viurem un creixement en positiu, però a dia d'avui no som capaços de determinar fins a quin punt. Lògicament aspirem a governar, i evidentment també aspirem a fer-ho des de l'alcaldia. Per això ens presentem, per això hem fet una candidatura tan potent i jove i renovada, i per això hem fet un programa com el que portem, que crec que és el més potent i realista, que això és un adjectiu molt important, realista, de tots els programes electorals que s'han presentat. Que depengui que us fem des de l'alcaldia, que ho fem des del govern, en definitiva dependrà dels vots dels lloretencs. Ara parlarem del programa, Jordi. Com has comentat abans, a finals d'abril, fa menys d'un mes, fa poc, es van celebrar les eleccions generals i Esquerra va treure un resultat excel·lent arreu de Catalunya, on va ser la força més votada. Aquí a Lloret es va situar en la segona opció, amb més del 18% dels vots, en concret 2.524, per darrere del Partit Socialista, que va ser la primera. Creus que tot això pot afectar, pot tenir-se en compte, pot tenir algun tipus de relació amb el 26 de maig? Bé, malauradament per Lloret i per Esquerra Republicana, jo soc Oriol Junqueras, probablement si jo, Oriol Junqueras, fos el candidat de Lloret, podríem aspirar a reeditar aquests resultats sobradament, no? En aquest cas, home, lògicament tot marca tendències. Nosaltres sabem que elecció rere elecció, en els diferents contextos, doncs hem incrementat el nostre sostre de vot. A dia d'avui sabem que no tenim cap sostre que ens limiti. Vam guanyar les europees, hem fet segons algunes eleccions al Congrés dels Diputats. Home, lògicament, aspirem també a trencar aquests sostres invisibles a les eleccions municipals, i crec que hem fet feina suficient i tenim una trama social prou gran. Hem lligat prou altres complicitats perquè sigui així. Jordi, d'altra banda, en les eleccions generals, Vox, per exemple, va treure 685 vots. Pues sí, amb aquests resultats probablement en unes eleccions municipals haurien obtingut un regidor, no? Sí, i si es pogués extrapolar, que correcte. Crec que és complicat. Correcte, això. Amb dades absolutes, no? Sí. I el que és cert, que hi va haver una participació molt elevada, res dona a entendre que en unes municipals sigui així, però jo crec que també la gent de Vox no ha quedat desemparada. Jo crec que hi ha formacions polítiques que es presenten a les eleccions municipals, com ara Ciutadans, que en la que es poden sentir plenament identificats. Jordi, com has dit, has estat regidor del grup d'Esquerra durant 2 mandats. Quin balanç fas de la feina feta en aquest temps, en aquests 8 anys? Bé, hi ha hagut moment de tots, evidentment. Hi ha hagut moments molt, molt durs, també a nivell personals i col·lectius. No em vull esmentar cap. I no tenen a veure amb qüestions personals, tenen a veure amb qüestions que han passat en el municipi. Però jo amb el que em quedo és amb la valoració global, i la valoració global és que hem tingut la capacitat, tot i que, insisteixo, costa de veure-ho traslladat en una realitat perceptible per tothom, hem sentat les bases per un canvi fonamental i transcendent de Lloret, no? Jo crec que les problemàtiques que parlem, que sempre hi ha una colla de nanos que es comporten inadequadament, sempre hi haurà soroll, hi haurà algú que veurà, hi haurà problemes de civisme, en major o menor grau, però jo crec que hem marcat una tendència important de reversió, en aquest cas del model turístic, i que això es trasllada no només amb un canvi de la percepció de la imatge de la ciutat, sinó que també es trasllada, doncs, en aquest cas, amb un canvi de la rendibilitat dels negocis turístics, de les inversions que s'hi fan, de les persones o del tipus de persones que treuen. En aquest cas, fonamentalment, nosaltres ens aboquem al municipi amb un turisme familiar, congressual, esportiu, i això en definitiva s'acaba traslladant a tota la ciutadania, doncs, per una millora de les seves condicions laborals, no només perquè s'allarga la temporada, sinó perquè si tu treballes amb clients que fan una despesa superior, els seus requeriments també són molt més grans, demanen personal molt més format, i en definitiva el personal format val diners, perquè troba el seu lloc de treball en qualsevol altre indret, no? En definitiva, una cascada, una confluència de confiances que van caient en cascada de la cap a baix o de baix cap a dalt, en funció de quina sigui la política, i que busquen un objectiu únic, que és el benestar dels ciutadans de Lloret, no? I moltes vegades, lamentablement, no, entre tots, ho focalitzem tot molt amb el turisme, però és evident que és la nostra principal indústria. De polígons industrials n'hi ha molts abandonats a tot Catalunya,
resultaria una mica absurd que nosaltres plantegéssim ara mirar de promoure un polígon industrial en una ciutat que, entre altres hàndicaps, té uns dèficits de comunicació logística molt importants. Mm-hmm. Jordi, a nivell personal, de què t'ha servit ser regidor? Què has après? Bé, en primer lloc m'ha portat la satisfacció de treballar pel meu poble i transformar-lo en positiu. Aprendre, après moltíssim. Primer, he après la naturalesa i manera de fer de les persones. Moltes vegades nosaltres, quan ens dediquem, no, a la nostra vessant particular o privada de treball, familiar, vivim en certes bombolles, i viure en l'àmbit públic o treballar en l'àmbit públic t'obliga a conèixer i parlar amb tota la ciutadania. I te n'adones que existeix una diversitat grandíssima, que hi ha moltes maneres de pensar, moltes maneres de fer, i aquest és un dels reptes que volem abordar des d'Esquerra Republicana. Nosaltres a vegades plantegem que a la nostra ciutat existeixen una mera fronteres invisibles, hi ha comunitats que parlen en català, relacionen en català, només relacionen entre ells, n'hi ha que viuen en castellà, relacionen només en castellà, ho fan entre ells. A dia d'avui tenim comunitats procedents de diferents, més de 100 nacionalitats diferents, que en certs moments puntuals del dia poden coincidir en l'àmbit laboral, en l'àmbit personal o professional, però que la majoria del temps conviuen per separat, no? I nosaltres, respectant la diversitat i les diferències, el que volem és crear una identitat lloretenca, que tothom es senti reconegut i que en participi tothom globalment. Jo crec que hi ha aspectes importantíssims, com en l'àmbit de l'educació. Sabeu que recentment s'ha signat un pacte contra la segregació escolar, uh-huh, en aquest cas en el nostre país, i nos entenem que és una eina fonamental. A dia d'avui existeix segregació escolar al nostre municipi. Existeixen centres escolars en la qual la majoria dels seus alumnes són procedents de tercers països, és a dir, o no han nascut ells directament al nostre país, o són d'una segona generació de nouvinguts al nostre país. Creiem que aquest mix, hem d'incrementar la ràtio d'aquest mix, que tots els centres escolars han de tenir una composició demogràfica i social similar, i aquesta és una de les eines fonamentals per la que estem treballant, per la creació d'una ciutadania lloretenca. Jordi, tu has viscut una experiència no fa gaire, que l'ha viscut molt poca gent i que ha sigut allò focus televisiu i tema de conversa, que és tot el procés, el judici del procés en el Tribunal Suprem. Vas declarar-hi el 25 d'abril. Ara que ha passat gairebé un mes, com ho recordes tot això? Bé, ho recordo amb satisfacció des del punt de vista que com a mínim, jo a nivell personal, i crec que moltes persones ho haurien pogut fer igual, vaig poder aportar el meu gra de sorra del que veritablement va passar aquells dies en concret, i en el meu cas la meva intervenció es focalitzava en el 20 de setembre. Jo crec que amb la veritat es va a tot arreu, i en aquest cas, en aquest judici, si alguna cosa ha faltat, és la veritat. Hem vist moltes persones que han dit coses que no eren certes, i per tant, bé, més enllà de la ideologia, del pensament de cada un, de que un sigui independentista o no, el que no podem permetre és que es vegin vulnerats els drets civils i polítics, en definitiva els drets fonamentals de qualsevol persona, pensi com pensi. Hagués fet el mateix per una altra persona que no hagués tingut res a veure ni amb el meu partit polític ni amb la meva ideologia, i per tant el que no podem permetre en un estat de dret és que es perverteixin les institucions com s'estan pervertint, perquè en definitiva, si són capaços de manipular fins a aquest punt, doncs a quelcom que hauria de ser sagrat, no? Que és un procediment judicial, ens podem imaginar què passa en altres àmbits. Però en qualsevol cas, el fet d'anar allà declarant aquella sala que l'has vist, per exemple, per la televisió, sí, o a través de xarxes socials moltes vegades, i estar allà, imaginem que dona respecte, no? Home, no és quelcom que la veritat, molt content d'anar-hi o d'anar-hi, content per poder aportar, però evidentment el context no ho és gens. Primer, ja notes una hostilitat important, i el Marc, només veient les cares dels magistrats, doncs ja veus que no estan gaire predisposats a creure la teva versió dels fets, però bé, en qualsevol cas són coses que s'han de fer i són coses que t'emportes al teu bagatge personal, no? I afortunadament, i malauradament, en aquest cas és malauradament, però també afortunadament puc dir que he viscut un període històric pel nostre país, que no hem acabat de reblar com seria convenient, però que estic confiat de que ho farem en un futur proper. Jordi, ho has dit abans, aquí a Lloret de Mar, de cara al 26 de maig, aquest diumenge, es presenten fins a 12 candidatures, que són moltíssimes. Lloret és el poble de la comarca de la Selva on n'hi ha més. Com veus la resta de candidats i rivals en aquest cas? Bé, els veig amb molt de respecte, perquè tothom que pren la decisió de presentar-se per, en aquest cas, no, per ser alcalde, regidor, en qualsevol cas, integrar una llista d'una formació política, mereix tot el meu respecte. Altra cosa és la valoració que jo pugui fer dels seus programes electorals, o fins i tot a vegades doncs, les motivacions que cada un pugui tenir, no? En aquest cas, insisteixo, amb respecte,
però també des de la plena consciència, i ho vull ser pedanal dir-ho, de que, home, moltes vegades fan propostes molt poc serioses des de l'àmbit des del punt de vista programàtic, i que bé, cal jo encoratjaria els ciutadans a que siguin una mica curosos, que llegin els programes electorals i que pensin primer què és competència i no de l'Ajuntament, és a dir, què pot fer l'Ajuntament i què no pot fer; segon, amb quins recursos comptem per poder fer les polítiques que estem proposant; i en tercer lloc, si algú, quan més enllà de fer una proposta, ens explica com fer les coses, no? Clar, jo escolto, crec que la integritat de les candidatures expliquen que faran una residència geriàtrica, el que no escolto gairebé ningú és dir com la farem, com la finançarem i com serà això possible si no comptem amb el recolzament o amb el suport, més ben dit, perdó, de la Generalitat de Catalunya, que és qui ha de finançar un mínim de 40-50 places noves públiques, en aquest cas per la tercera edat, no? Tant en quant no existeixi aquest finançament, les finances municipals són impossibles no poden aguantar ni aquesta inversió, i més que la inversió, el que és la gestió d'aquest equipament. Doncs trobo a faltar moltes vegades seriositat, no només amb els plantejaments, sinó amb les explicacions. Ara parlarem d'aquest projecte i d'altres, i de les propostes de la candidatura d'Esquerra. Jordi, parla'ns de la llista que t'acompanya. Com la defineixes? Qui hi ha en aquesta llista? Bé, jo crec que és una llista que integra un mix de joventut i d'experiència, i que és una llista innovadora. L'altre dia ens deien que havíem faltat de la veritat, però no ens ho han dit, no ens ho han contrastat amb informació. Nosaltres hem fet un vídeo, en aquest cas, les dones de la nostra candidatura, doncs, reivindicaven, no?, el paper que històricament ha tingut Esquerra Republicana per la lluita per la igualtat i de drets de les dones. I en aquest cas nosaltres, home, el que fem gala és que ja el passat 21 de desembre ho vam fer per primer cop, en aquest cas a les eleccions al Parlament, ho hem reeditat a les eleccions municipals, presentem una llista cremallera, això que vol dir que hi ha una alternança de sexes, i en aquest cas l'encapçala un home, perquè l'assemblea, a l'hora d'escollir el seu candidat, va decidir que el cap de llista havia de ser, bueno, en aquest cas era jo, perquè sóc home, però en cas que fos una dona, l'alternança hagués estat d'una altra manera, no? Però, doncs, en aquest cas presentem una llista completament paritària que integra, com he dit, gent jove, gent amb experiència, gent formada, estem parlant, doncs, no necessàriament la universitat és l'única eina que et pot formar la vida, però sí que en aquest cas els primers llocs, doncs, que comptem amb persones, doncs, amb llicenciatures, graus, amb dret, amb pedagogia infantil, amb magisteri, i en definitiva també comptem amb moltes persones que venen de l'àmbit laboral i representatius, perquè és el que hem intentat, que en qualsevol cas siguin representatius de la societat de Lloret. I per tant, com he dit, existeixen persones que venen d'aquestes comunitats socials i lingüístiques catalanes, però ho hem fet també amb gent de molts barris en els que la realitat és molt diferent, i també ho hem fet amb persones, doncs, que són o nouvinguts o fills d'una primera generació de nouvinguts, no? Perquè crec que és allò que representa millor la nostra societat. Jordi, en els primers llocs de la llista veiem gent que ja coneixem, com per exemple l'Albert Ferrandez, però també hi ha noms totalment nous, no?, com la Jennifer Pérez o la Mireia Urpí, en el cas de la candidatura d'Esquerra. Sí, en aquest cas és el que us deia, hem fet un esforç molt important per mirar de nodrir la llista de renovació, crec que ens n'hem sortit. Probablement, habitualment Esquerra Republicana, i no és una crítica, però jo mateix ho he fet, no? Però comptem amb les formacions, amb una certa tradició, comptem amb un gruix de militants important, llavors, home, doncs probablement el que es mirava de fer era buscar una o dues persones que et poguessin aportar un bagatge personal i professional important per mirar-los de tenir al principi la llista, i la resta nodrir-la amb militants. Ara hem fet un esforç molt important per renovar la integritat de la llista. Tant és així que jo diria que gairebé el 70% de la gent que forma part de la nostra candidatura són independents, és a dir, no són militants, no tenen carnet d'Esquerra Republicana, i molts militants d'Esquerra Republicana per primera vegada han quedat fora de la llista gustosament, perquè si alguna cosa tenim a Esquerra és generositat per mirar d'incorporar gent nova al projecte, que crec que és el que pertoca. Tot això que se'ns critica tant d'eixamplar la base es tracta d'això, de tenir la capacitat de sumar gent diversa al teu projecte, perquè ho fas des de la pluralitat i la democràcia, i és millor això, anar a buscar altres indrets que no intentar fagocitar el nínxol propi de vots, no? Jordi, hi ha uns quants temes que podríem dir que són temes estrella d'aquesta campanya electoral a Lloret de Mar, i un d'ells és un tema d'ensenyament, com el reclam de tenir a Lloret el nou institut escola.
Sí, és una, bé, és una demanda històrica de la comunitat educativa Lloret. Lloret té una mancança històrica també reconeguda pel propi Departament d'Educació, té una mancança històrica d'equipaments escolars, i aquí ens hem trobat amb un hàndicap important, és un hàndicap tècnic, no és polític. Jo crec que en aquest cas aquí va haver un anunci per part del conseller de que volia promoure un nou institut d'escola a Sant Quirze, i en aquest cas hi ha un component tècnic del departament que, d'acord amb la corba demogràfica que presenta Lloret, acabava determinant que quan acabessin de construir l'institut d'escola, perquè tothom sap que això passa per una sèrie de fases, la primera és el codi de centre, que ja el tenim, segon emplaçament d'uns barracons, que ja estem treballant, i amb el temps, d'aquí 3-4 anys, entendre que es faria una nova construcció d'un centre per emparar o allotjar tots aquests alumnes que provisionalment estan en barracons. Doncs insisteixo, el criteri tècnic, estudiant la corba demogràfica de Lloret, amb una interpretació que nosaltres no compartim, tampoc és que amb el temps, quan s'acabés de construir l'escola, no hauríem de tancar una perquè no hi hauríem prou, no hi hauríem prou nanos. Com si no fes falta. És que fa falta ara, però quan sí. És possible que existeixi, ja no farà falta. Aquest és el criteri tècnic del departament. Nosaltres el qüestionam perquè hi ha un element molt important que nosaltres entenem que des de la capital no es valora acuradament, que és la matrícula viva, que és aquest cúmul de jovent que ens arriba al llarg de l'any i que presenta una mobilitat molt important, jovent que a sobre moltes vegades comporta problemàtiques afegides perquè desconeix l'idioma, s'atura a les aules, a vegades alenteix el progrés de les aules, això també té una incidència en la rendibilitat escolar i per tant en les competències que assoleixen els nostres alumnes, i nosaltres des d'aquesta desperitat, home, hem pressionat fins al punt d'aconseguir que provisionalment s'habiliti un institut. Això en cap cas és una pau, no és una treva. Nosaltres amb aquesta pressió hem aconseguit que el departament es comprometi a fer l'institut. Nosaltres ara seguim pressionant per l'institut d'escola. Tanmateix, les polítiques que estem fent des del punt de vista de la vessant de la promoció econòmica del municipi, del seu progrés, ens donen a entendre que aquesta corba demogràfica, que segons els tècnics del departament no justifiquen aquest equipament a mig termini, que és quan l'hauríem de tenir, doncs probablement alterarem aquesta corba, i en aquest cas existirà un creixement vegetatiu que farà injustificable que no es faci probablement no aquesta inversió i potser alguna altra, no? Però el que també és cert és que cal una millora en general dels nostres equipaments escolars, i també és cert que probablement això des de l'Ajuntament doncs es podria haver fet quelcom més, no? Nosaltres hem estat partícips d'aquest govern. El que és cert també és que no hem portat ni gestionat aquestes àrees, però bé, jo crec que és important, i existeix un cert consens generalitzat entre totes les formacions polítiques que es presenten en aquestes eleccions, també nosaltres, que probablement caldrà fer un esforç per millorar les condicions en les que els nostres fills estan estudiant als nostres centres. Jordi, hi ha candidatures que parlen de que Lloret necessita dos instituts d'escola nous, no un. Bé. I esteu d'acord amb això? No, i si en tenim tres, millor. Clar, primer, el que he dit al principi de l'entrevista, competències. La competència per la decisió d'instal·lació d'un nou equipament escolar i la seva construcció recau única i exclusivament a la Generalitat de Catalunya. L'Ajuntament no pot, bueno, probablement, evidentment, si els hi fem la feina la paguem nosaltres, però jo crec que tothom que conegui la dinàmica dels pressupostos municipals i sàpiga el que costa un institut d'escola sap que és una inversió inassumible per l'Ajuntament. Per tant, com deia abans, hem de ser una mica seriosos. Que calen? Home, evidentment, jo crec que un institut d'escola com a mínim sí que fa falta, i un segon institut d'escola, home, jo el que vull recordar és que la política del departament, precisament per optimitzar recursos, no passa per fer nous centres, sinó per la reconversió de centres, i en aquest cas doncs en reconvertir un centre, qualsevol dels centres de Lloret, en un institut d'escola. Això és factible? Tècnicament sí. Econòmicament fer un nou centre, crec que no. Crec. Seria molt més complicat, eh? Home, crec que sí. Jo crec, però bueno, potser saben alguna cosa, jo no sé. Un altre tema d'ensenyament també, que és un d'aquests temes candents de campanya, seria dotar el Pere Torrent d'aquest tractament de màxima complexitat que tant reclama la mateixa escola i que el volen des d'un punt de vista com oficial de reconeixement. És que aquest és un tema molt complicat de parlar, perquè moltes vegades si dius les coses pel teu nom estàs subjecte a la crítica política. Jo entenc el posicionament en general dels pares, no? I jo sóc el primer que vol el millor pels seus fills, però jo crec que amb aquest tema d'ensenyament i d'educació a dia d'avui a Lloret hem tingut una certa manipulació política important, i per dir-ho clarament només hem de veure els termes en què s'ha expressat alguna vegada algun dels representants
d'aquestes entitats. Jo, a mi no se m'acudiria mai parlar d'inútil respecte d'un conseller o de mentider. Crec que són terminologies que hem d'evitar, que denoten en certa manera una hostilitat que no té a veure amb un plantejament racional i coherent de les coses, intentar fer les coses en positiu, sinó amb la única voluntat de desgastar. Nosaltres, quan parlem amb el departament, a nosaltres el que se'ns diu és que el centre se l'ha dotat de totes les eines de màxima complexitat, llevat d'aquest cas els punts que sumen els docents pel fet d'estar de portar o de gestionar unes aules amb màxima complexitat. En aquest cas tenim versions diferents de part de l'AMPA. Bé, nosaltres lògicament ens posicionarem sempre a favor dels pares, perquè entenem que són els que viuen el dia a dia pel que respecta l'ensenyament dels seus pares, però el que no compartim són ni aquestes terminologies ni aquestes maneres de fer. L'altre tema, que no té res a veure amb això, és el mercat. Jo crec que tothom, almenys amb la gent que m'ha estat parlant, tothom es queda d'acord que alguna cosa s'hi ha de fer, és a dir, que no pot continuar amb aquesta situació, que s'ha de fer un nou plantejament i que s'ha de fer ja. Bé, el mercat té un històric molt antic i que cal haver seguit acuradament. Jo el que vull recordar és que els periodistes del mercat tradicionalment responsabilitzaven la situació del mercat al fet de que en el seu dia es va fer aquella permuta amb la plaça de Braus i es va habilitar l'apertura del Mercadona, el Mercadona que a dia d'avui està tancat. Sí. I ells argumentaven que allò era el que havia fet malbé el seu negoci, no? Un modus de vida. Jo vaig prendre la responsabilitat del mercat municipal l'any 2011, només entrava, vam fer una inversió de canvi de tot l'enllumenat. El mercat municipal a tots els ciutadans de Lloret li costa cada any 130.000 euros en manteniments i els ingressos són baixíssims. Entre altres coses, perquè certament nosaltres al seu dia es va prendre la decisió de no fer una nova licitació de les parades del mercat. El mercat, des del nostre punt de vista, la seva configuració física, l'edifici, és obsolet. No és una eina, no és atractiu perquè la gent hi vagi a comprar. I les tendències, si mirem les tendències per tot el món, i en especial a Catalunya, on les transformacions del mercat venen sobretot des del punt de vista arquitectònic per crear uns mercats arquitectònicament atractius i agraïts, i en segon lloc per alterar la composició de l'oferta que s'hi fa. Al seu dia nosaltres vam fer una proposta d'enderrocar una de les illes, una de les quatre illes centrals que té el mercat, per posar-hi un espai de show cooking, de degustació. Els paradistes es van mostrar en contra perquè ells deien que el que calia era buscar una, en aquest cas un operador, si fos un bon preu, fos un Mercadona, que servís de motor de transformació com ha passat en altres marques, com per exemple el d'Olot. Nosaltres vam parlar amb totes les grans marques de distribució alimentícia per si volien implantar el mercat de Lloret i cap d'elles va voler venir al mercat de Lloret. Per tant, nosaltres vam fer un estudi arquitectònic per determinar primer si hi havia luminosi, se'ns va dir que no, però en qualsevol cas, de totes les propostes de reforma i transformació del mercat, la més barata costava 2.500.000 euros. De reforma. Correcte. De reforma. De reforma, eh? I tots sí, sabem sí, que sí, comencem sí. Per 2.500.000 euros amb un avant projecte i acabem amb un projecte de 4 milions. Aquesta legislatura ja no estava gestionant, jo ho feia un altre regidor, va vingut un operador privat, va fer una proposta amb uns termes econòmics que tampoc, des del nostre punt de vista, no eren massa seriosos tampoc, però la veritat és que abans que no es pogués parlar o explicar res, hi va haver una oposició beligerant molt agressiva contra aquest últim. Nosaltres hem parlat amb l'Institut de Mercats de Barcelona. Són els reis de, per dir-ho en termes col·loquials, els màsters de l'univers dels mercats. Han vingut a veure el mercat de Lloret i han dit que el mercat de Lloret és de l'any 2006, que no té volta enrere, que és quelcom que obsolet i que és impossible posar-lo en valor. Però escolti, nosaltres la nostra obligació és gestionar els recursos públics i nosaltres tanmateix no volem deixar ningú pel camí. Per tant, si hi ha una sèrie de paradistes que és, evidentment tenen interès a seguir la seva activitat i crec que és legítim pensar que hi ha una certa demanda de producte fresc en el nostre municipi, la nostra proposta quina és? Doncs canviar la ubicació d'aquestes parades, buscar un indret més adient i raonable en termes de manteniment, en termes físics, que l'Ajuntament procuri aquesta sortida i aquest gran espai que està en el centre de la població, en lloc d'enredar-nos, com fa alguna altra formació política, a gastar 3, 4 o 5 milions d'euros en habilitar una nau d'entitats, doncs aprofitar quelcom que ja tenim
molt cèntric, que ja té les condicions més que idònies per donar aquesta resposta, per fer una gran nau d'entitats i associacions en el centre del nostre municipi, en l'àmbit de l'actual mercat municipal. Insisteixo, canviar la ubicació de les parades perquè puguin continuar la seva activitat, i alhora a l'antiga caserna de la policia local fer allò que estem a punt d'acabar ara, la redacció del projecte, que és un gran centre de formació, sobretot amb cursos relacionats amb el Servei d'Ocupació Municipal, però també amb extensions universitàries, és a dir, estem parlant de postgraus o màsters, que és quelcom que estem treballant des de fa temps, entre altres, a la Universitat de Girona. On te podrien anar els paradistes? Bé, nosaltres, evidentment, tenim una localització, també en termes econòmics, molt avantatjosa, però no la desvetllarem per no especular, però és molt cèntrica, és molt propera al carrer Sant Pere i té la proximitat a molts aparcaments públics, entre ells el de plaça Pere Torrent, no? Per tant, nosaltres creiem que una ubicació és possible, i que en termes econòmics, tant pels propis paradistes com pel propi ajuntament, és quelcom molt més viable que mantenir aquesta megaestructura que tenim en el mercat municipal, que per omplir allò de parades jo crec que hem de ser conscients que no és factible, de la mateixa manera que la imatge del mercat a dia d'avui necessitaria una transformació integral i no l'aspecte de caserna de la Guàrdia Civil que lamentablement té ara. Jordi, un altre tema també d'aquests, allò que està marcant la campanya, és el nou sociosanitari. N'hem parlat abans i tu has dit, trobo faltar una mica de seriositat i de rigorositat aquí. Sí, perquè és una gran inversió. Primer hem de tenir present que a dia d'avui existeix un sociosanitari a Lloret, i el que hem de decidir és si volem tenir un sociosanitari, perquè vull recordar, un sociosanitari, el de Lloret, té unes places que financia Salut, el Departament de Salut de la Generalitat, té unes places que financia, poques, que financia en aquest cas el Departament d'Afers Socials de la Generalitat de Catalunya, i hi ha unes certes places, també poques, que financia la Fundació Asil Nicolau Font. Per començar, jo crec que d'aquest mix de gestió la majoria dels grups municipals no en parlen perquè no el coneixen. Això per començar, però en segon lloc, home, hi ha una càrrega importantíssima de despesa, que és el personal, que a dia d'avui està adscrit a aquest servei, i que si es fa un nou sociosanitari o una residència geriàtrica hauran de ser subrogats en aquest nou equipament. Més enllà d'això, hi ha la despesa de la construcció de l'edifici, dels equipaments, que per nosaltres hauria de comptar amb un centre de dia, amb una residència geriàtrica, i també plantegem un projecte interessant i atractiu, crec, amb un edifici residencial, que també tenim pensat de fer en el mateix indret, però que això, atenent també a la capacitat d'inversió de l'Ajuntament de Lloret, ha de comportar, des del nostre punt de vista, no perquè ens agradi, sinó perquè és la realitat, d'acord amb una llei que tant Partit Popular com el PSOE venen aprovant a Madrid a nivell d'inversió pels ajuntaments. Doncs això ha de passar per una cessió de sòl per part de l'Ajuntament i que vingui un operador privat, es faci càrrec de la construcció i de la gestió. Perquè els números surtin, és a dir, perquè hi hagi un benefici industrial mínim, que el raonable seria que fos el 6%, aquest operador se li han de garantir una rendibilitat. I aquesta garantia només ve o per la plena ocupació del centre, estem parlant que les residències geriàtriques de mitjana venen cobrant de 1.800 a 2.000 euros per usuari, i jo crec que som conscients que la majoria dels ciutadans d'aquest poble no poden pagar aquests imports, o les places han de ser finançades públicament, en aquest cas per la Generalitat de Catalunya. Estem parlant d'entre 40 i 70 places noves que hauria de finançar la Generalitat. Jo crec que hauríem de ser conscients que la Generalitat de Catalunya porta 2 anys com a mínim que no està creant places noves, i en qualsevol cas la creació de places noves passa per l'aprovació dels seus pressupostos. A dia d'avui tenim uns pressupostos prorrogats, ni el Partit dels Socialistes ni els Comuns, evidentment tampoc Ciutadans ni el PP, han volgut aprovar uns pressupostos de la Generalitat que servien, entre altres coses, per crear places noves, en aquest cas en centres geriàtrics. Per tant, sense que no es donin aquestes circumstàncies, jo crec que és molt agosarat escoltar, com he escoltat alguna formació política, dir que en 2 anys tindrem la residència geriàtrica, perquè és evident que això no s'aguanta per enlloc. Jordi, un altre tema que ja ho era també, de tema així que marcava la campanya en el 2015, és l'autopista C32. Aquests dies hem vist notícies de que les obres tot just ara comencen. Estem com al principi, no?, de la construcció d'aquest nou tram de l'autopista. Doncs sí, això sembla, pel que nosaltres sabem, doncs hi han començat els treballs previs, s'ha licitat o s'han adjudicat ja els treballs principals, i pel que ens costa s'ha interposat un nou recurs, en aquest cas per la plataforma contrària
a l'autopista, i en aquest cas doncs, un jutge haurà de decidir, doncs, com l'altra vegada, no?, si accepta una mesura cautelar de suspensió o no d'aquests treballs. Quina és la postura d'Esquerra aquí? Bé, nosaltres, Esquerra sempre ha estat favorable a l'autopista, històricament ho ha estat. Entenem que certs plantejaments romàntics no tenen cabuda quan tens una població de 40.000 persones que de matí s'ha d'aixecar, ha de treballar, i en definitiva ha de fer la seva vida. Quan tens un nombre d'allotjaments turístics com els que tenim, hi ha unes necessitats de mobilitat que són òbvies, i per nosaltres la principal problemàtica era que, probablement, com alguna crítica que se li ha fet és certa, doncs que l'arribada d'aquesta infraestructura a Lloret sense cap solució de continuïtat doncs no arribés a col·lapsar el municipi. Per això nosaltres vam plantejar en el seu moment, i així es va acceptar, doncs, per part de la Generalitat, el que anomenem la variant, o la ronda de la Costa Brava, que en aquest cas és en el punt d'encontre de la C32 amb la carretera entre Vidreres i Lloret, és a dir, la C63, doncs promoure una variant que enllaçés amb la rotonda de Canyelles. Per nosaltres aquest és el cercle virtuós. Derivem el trànsit a espais que no estan massificats ni urbanitzats, i per tant millorem la salut pública, millorem la mobilitat, i és una solució de mobilitat que ens permet ara sí afrontar la pacificació definitiva del centre Lloret, que es pugui anar, que sigui una zona de vianants immensa, i que en definitiva doncs l'accés de vehicles estigui restringit exclusivament a aquells que es dirigeixen a estacionaments. Jordi, com has vist, tenim una urna aquí a sobre de la taula, que necessitem fer una mica d'espai, que la vull posar aquí sí. Mig, hem de fer una mica de lloc, perquè és una urna gran i és una urna normativa. Normativa. Sí, és de les que es faran servir el diumenge, i a més pesa, no ho sembla, però pesa. No és d'aquelles que no va trobar la Guàrdia Civil. No sé què dir-te. L'obrim, et demano que agafis un full, que no et facis mal, el que vulguis. I que l'obris, llegeixis. M'hauré de posar les ulleres. Sí, les ulleres sí. A veure qui fa... És una pregunta d'una associació, que llegeixis qui fa la pregunta i la pregunta en si, que hi doni resposta. Pregunta del grup de teatre Quantus. Potenciareu la creació d'una associació d'espectadors del teatre municipal que pugui incidir en la programació i ajudi de retruc a crear nous i més espectadors? Bé, estic convençut de que sí que ho farem, perquè si és una demanda, en aquest cas, doncs... en l'àmbit cultural, no?, que se'ns fa de quelcom tan representatiu com Teatre Quantus, doncs ho farem factible, entre altres persones, perquè tenim a la llista en Carles Malgosa, que forma part, en aquest cas, del grup de Teatre Quantus, i que entre altres propostes culturals que ha portat ell personalment en el nostre programa electoral, doncs hi ha el de promoure, un esdeveniment de teatre amateur un festival de teatre amateur al nostre municipi. Que teniu una proposta que teniu al programa electoral. I que és aportació d'en Carles Malgosa. Per tant, bueno, entenc que donem resposta a la demanda de Teatre Quantus. Home, associació d'espectadors és una bona idea. Bé, nosaltres, home, en definitiva, en el nostre programa electoral el que sí aportem és la creació de molts consells, no per derivar els problemes, sabeu que els consells de vegades se'ls tracta com les comissions, no? Si no vols que s'arregli un tema, derivar amb un consell o una comissió, però crec que és important escoltar l'opinió majoritària, en aquest cas de grups i col·lectius. Jo no puc pretendre saber més de teatre que la gent de Quantus o que en Carles Malgosa, i per tant està bé que m'aconsellin, no? Parlem de temes, de propostes que hem anat fent durant la campanya electoral en aquesta primera setmana i pocs dies, tot doncs anant parlant del vostre programa. Ahir mateix vas dir, Jordi, que Esquerra és sinònim de confiança, amb experiència en la gestió pública municipal i, sobretot, garant de polítiques d'esquerres, com per exemple la cohesió social. No, sí, jo trobo faltar molt el discurs de la cohesió social, no sento ningú que en parli. Abans, al contrari, escolto el discurs de la divisió social, no? Veig el programa de Ciutadans i veig que està focalitzat a dividir-nos, no? Els d'enllaç i els que estan contra l'enllaç, fent d'enllaç una interpretació que tampoc no és la adient. El llaç no interpreta en cap cas vol simbolitzar l'independentisme, vol simbolitzar la lluita pels drets humans i els drets fonamentals. I vull recordar que aquest llaç no només és de color groc, sinó que al llarg de tot l'any representa la simbologia de moltes causes justes. Que... Fa poc era de color blau, crec que era... De color, sí, entre blau i morat, que era sí. Pel lupus. Que passa, hi ha tantes causes justes pel món que a vegades costa diferenciar-les pel color, no? Però hem volgut això, tenir un element emblemàtic a la nostra ciutat que serveixi doncs, per representar aquesta diferent sensibilitat. Jo crec que
certament, no som d'esquerres, som socialdemòcrates, no som bolivarians. És a dir, els nostres plantejaments d'esquerres jo crec que són assumibles per la centralitat de la nostra societat, i jo crec que a dia d'avui Esquerra Republicana, si quelcom ha aconseguit, esperem que també ho faci en l'àmbit municipal, és aconseguir aquesta situació de centralitat, doncs precisament per la coherència, per la respecte a la diferència, i que és quelcom important des del punt de vista de la cohesió social. També m'ho ha explicat, Jordi, que el vostre programa es fonamenta en tres eixos, són el social, l'econòmic i el mediambiental. Correcte. No, en el social n'hem parlat en part, no? Quan hem parlat en aquest cas de les necessitats de la gent gran, però també en parlem molt dels joves, i més enllà d'explicar allò que els hi pugui interessar més des del punt de vista d'activitat o la seva relació social, home, jo crec que hi ha quelcom que els preocupa molt, que és el poder independitzar-se, no? Amb una edat raonable, poder accedir a un habitatge, i en certa manera, més enllà d'alguns pronunciaments que alguns fan, dient que faran tants habitatges de protecció pública i de més, home, novament, nosaltres expliquem com fer-ho. Aquesta setmana farem un acte de campanya, probablement us en fareu ressò, en el que sobre davant d'un solar municipal, que és de titularitat pública, en aquest cas al barri del Rieral, explicarem quants habitatges s'hi poden fer i com pretenem fer-los. Novament, el que pretenem és que nosaltres cedim el solar, vingui un promotor, faci la construcció i queda d'acord amb un preu taxat, en aquest cas perquè les persones a títol individual que comptin una feina o parelles joves puguin accedir a un primer habitatge, i ho podem fer a un preu assumible. I això com ho volem vehicular? Doncs des de, en aquest cas, l'oficina d'habitatge de l'Ajuntament de Lloret de Mar, que certament persones de transformacions polítiques s'han procurat crear, però certament també no les han dotat de cap contingut, i creiem que les polítiques d'habitatge precisament han de venir per això, per facilitar el sòl, per fer possible aquesta promoció pública, i també en els joves, doncs amb un altre projecte que el vinculo amb el que hem dit abans de la residència geriàtrica. El seu plantejament, el seu dia de Convergència, el govern Crespo va fer un avantprojecte d'aquesta residència geriàtrica amb uns metres edificables, amb molt de sostre edificable, quelcom injustificable i molt costós, però el que sí que és cert és que nosaltres conservem un sostre edificable que pot servir, entenem que pot servir, i aquesta és la proposta que hem fet nosaltres, per fer un edifici d'apartaments reduïts, de aproximadament uns 40 metres quadrats, on persones soles o parelles d'edat avançada, que no tinguin problemes encara de mobilitat, però que a dia d'avui doncs no necessitin tant d'espai, perquè el pis que tenien de 70, 80 o 100 metres quadrats doncs no els hi cal, perquè els seus fills han marxat, no conviuen amb els seus nets, doncs que puguin residir en aquest edifici d'apartaments, amb uns serveis mèdics, amb uns serveis lúdics, i que en canvi puguin cedir a la seva oficina d'habitatge doncs el seu habitatge, aquest que deien de 70, 80, 90, 100 metres, perquè en aquest cas sí, persones joves, famílies amb fills, doncs puguin fer en realitat el seu projecte de vida a Lloret de Mar, amb un espai cèntric i sense haver de dependre, doncs lògicament, d'uns imports de lloguer impossibles per les pròpies dinàmiques del mercat i pel mercat també de lloguer vacacional. Jordi, hi ha una proposta que, fent un cop d'ull al programa, ens ha creat l'atenció, és instituir la figura d'alcalde o regidor per un dia. Bé, de fet, no és una proposta nova, ja la portava. Sí, és que anava a dir, ens sona aquesta proposta. Home, creiem que és importantíssim que la gent sàpiga el que suposa la gestió pública, i això, una manera modesta de fer-ho, és que algú tingui, doncs, pugui compartir, ja sigui amb l'alcalde, ja sigui amb un regidor, doncs la seva agenda diària, i adonar-se'n de la quantitat d'hores de treball que s'hi esmercen, dels problemes que, lògicament, no sé, no? De discrepàncies, contraposició d'interessos, quan creus que estàs fent una cosa per un bé, perquè hi ha algú que s'ha queixat, moltes vegades no te n'adones, fins que no tens l'experiència dient que moure aquesta fitxa moltes vegades en fa caure d'altres, no? I quelcom crec que és important per tothom conèixer. Jo crec, de fet, hauria de ser obligatori. Em sembla que a Suïssa tenen instaurat el servei militar obligatori, si més no als estius, doncs crec que seria important que hi hagués un servei comunitari obligatori, que tothom passés un temps per la seva administració per saber la realitat i lo difícil que és fer les coses. Si Jordi Orobitg fos l'alcalde, quina seria la primera mesura que faria? Ostres, n'hi ha moltes per fer, eh? La primera. La primera, jo crec que la primera seria reunir-me amb tots aquests col·lectius i associacions i entitats que hem dit amb els que volem comptar. Estem parlant, doncs, des de la vessant de la cultura, des de la vessant del turisme, ja tenim un conseller assessor, però crec que l'hem d'escoltar més sovint i d'una manera més profunda, consells en tots els àmbits, de la gent gran i de joves, i escoltar veritablement no només del nostre programa electoral, sinó de tots els programes electorals que s'han presentat a aquestes eleccions, quines ells entenen que és la
quines són les millors propostes per desenvolupar en els seus diferents àmbits i que nosaltres tinguem la capacitat de ser prou humils i prou modestos per, si hi ha propostes de transformacions polítiques que siguin més bones que les nostres, acabar-les integrant, perquè en definitiva serà el que donarà resposta a les demandes dels ciutadans. No crec que ningú avali al 100% cap projecte electoral. Estic segur que a tothom li agrada una diversitat de propostes. Hem de ser prou generosos per fer-los encabir totes. Se'ns acaba el temps, Jordi. Últim missatge abans d'acabar aquesta entrevista adreçat a la població. Doncs no, demanar als ciutadans de Lloret que el diumenge vagin a votar, que ho facin en consciència i que en qualsevol cas el que els demanem és que valorin aquests anys de servei que portem pel nostre municipi i que tinguin el ple convenciment i coneixement que no serem en cap cas hostils a ningú, que no governarem contra ningú, que la nostra vocació és governar per tots els lloretencs i que crec que a dia d'avui la nostra proposta és la que millor representa tot el teixit social del nostre municipi. Jordi Orobitg, d'Esquerra Republicana, moltes gràcies per ser aquí per l'entrevista. Molt bon dia. Gràcies a vosaltres, bon dia.